El circuit Zona Karting de Juneda va acollir el 8 i 9 d'octubre la penúltima prova de la temporada del Campionat de Catalunya. Hi van prendre part més de 70 pilots, repartits en les categories Alaví Benjamí, Cadet, Júnior i Sènior, a més de l'Open Rack. Després de les tandes d'entrenaments lliures i els cronometrats, que es van celebrar dissabte, la matinal de diumenge van tenir lloc les carreres en una jornada assolellada. S'acosta el final de temporada i els pilots apuren les seves opcions per aconseguir el títol. A Juneda es van poder veure fins a 10 curses plenes d'emoció, constants avançaments i maniobres dels joves valors de l'automobilisme català. Els participants en la categoria Alaví havien de completar 10 voltes al traçat. Tommy Pintos va ser el protagonista de la jornada, amb una victòria en la primera cursa i un segon lloc en la segona, després de mantenir una aferrissada lluita amb Alejandro Meléndez per la primera posició. El podi el completarien Sergio Ruiz i Daniel Briz en la primera carrera, en un final molt ajustat. El tercer lloc en la segona va ser per Miguel Peiró. El títol es decidirà, doncs, a la darrera cita al Carràs. Con esta victoria nos ponemos un pelín más adelante de puntos, pero el segundo del campeonato ha hecho segundo. Así que en la siguiente hay que ganar, que ir a por todas. Pel que fa a la categoria Benjamí, el triomf va ser per Ekay Gelorz a la primera i per Carlo Marcello Lauria a la segona. Les curses de la categoria cadet van evidenciar la gran competitivitat dels participants. Hugo Belda va començar comandant la primera de les curses, pressionat per Nikolai Mazin i en Daniel Kachenko, seguint-los de prop. A falta de poc pel final, en un dels revolts, els dos pilots capdavanters es van tocar. Mazin va anar a parar la sorra perdent tota opció de victòria, sent novè. El triomf seria finalment per Kachenko, amb Javier Sagrera segon. Belda, que va creuar primer la meta, acabaria tercer al ser penalitzat amb 3 segons per l'incident amb Mazin. En la segona cursa, la victòria va ser per Nikolai Mazin, amb Daniel Kachenko segon i Javier Sagrera tercer. La segunda carrera empecé noveno, hizo una salida más o menos buena, me puse quinto, después adelanté a unas personas y me puse tercero. Y después ya ha adelantado a Daniel Kachenko y Hugo Belda y ha ganado la carrera. Tampoc van estar exemptes d'emoció les curses de la categoria júnior. Els participants havien de completar 18 voltes al traçat. Els protagonistes de la cita lleidatana van ser Rubén Moya, primer i segon en cadascuna de les curses, i Joan Sabater, tercer i primer respectivament. En la primera els va acompanyar al podi Alejandro Morales, que va ser segon, mentre que en la segona carrera el podi el va completar David Martínez, que va acabar tercer. Ha sido un poco difícil, aunque me he puesto en la segunda vuelta primero, o la tercera, y luego me he escapado un poco, pero he tenido un pequeño fallo en una curva y me han cogido los pilotos de detrás y luego un piloto me ha dado un pequeño golpe y me ha relegado a la tercera posición y luego quedando 4 vueltas pasé al piloto, justo al piloto que me había dado el golpe y conseguí ponerme primero y hasta la última vuelta primero y luego la última vuelta cerré un poco y no consiguieron pasarme. Guillem Pugeu va decantar al seu favor la lluita que va mantenir amb Carlos León per la primera posició en la primera cursa de la categoria sènior. Els dos pilots van mantenir un interessant frec a frec fins a l'última volta i van entrar a meta separats per només 2 dècimes. Els acompanyaria al podi Marc Fugardo. La primera carrera ha anat bastant bé, tot i que ha sigut molt difícil, ja que en Carlos León ens seguia molt de prop i les últimes voltes he hagut de tapar una mica, però al final he pogut aguantar i guanyar la primera carrera i de cara al campionat ens va molt bé una victòria, ja que estem lluitant per ell i només queda l'última d'aquí i al Carràs i a veure si ens el podem emportar. La segona carrera va mantenir els dos mateixos protagonistes, que es van intercanviar posicions. León va ser primer i Pugeu segon. El podi el completaria Daniel Martí. En la
categoria de l'Open Rack, que es disputava 10 voltes, victòria de Xavier Soler en la primera, amb Jan Salvans en segona posició i Adrián Benito en tercera. He anat fent i corrent molt i obrir-me i fer la traçada. Llavors he anat guanyant voltes i m'he trobat a molts que anaven molt lents, m'he trobat molts últims. I els n'he tingut d'anar adelantar tots i he guanyat la carrera. Benito va aconseguir la victòria en la segona carrera. El van acompanyar al podi de Juneda, Biel Viga segon i Adrián Sors tercer. En la primera carrera quedé tercero, pero en la segunda salí en la salida muy bien y me puse primero. Y los rivales también eran un poco fuertes. La propera cursa del Campionat Català de Kàrting tindrà lloc els dies 12 i 13 de novembre al circuit d'Alcarràs.